I cala millor també commemoren el sant dels animals. De fet, alguns hotels de costa aprofiten la festa per oferir-la com a activitat turística complementària als seus clients. És el cas d'un establiment que va començar a fer-ho fa 10 anys amb tant d'èxit que molts dels visitants repeteixen l'experiència. En aquest hotel de Cala Millor, des de fa una dècada, aprofiten les festes de Sant Antoni com una oferta turística complementària més a oferir als seus clients. Surge hace unos 8 o 10 años, donde empezamos con una barbacoa para hacer una oferta complementaria a nuestros clientes. Y de ahí, pues, un año la barbacoa, otro año incorporamos el fogueró, después incorporamos ya los demonis, la torada cada vez más grande. Y hasta ahora que empezamos a hacer los buñuels o este año las oreanas que hemos probado y es un gran éxito. Celebren Sant Antoni dos dies abans a l'hotel, amb un fogueró i una gran torrada. S'elaboren dolços mallorquins i els dimonis comparteixen ball amb els turistes en acabar la vetllada. Si queden forces, els propers dies podran gaudir de la festa als pobles veïnats. Venc a l'hotel al gener i després aprofit per anar a Sant Antoni d'Artà, que sempre hi ha foc i dimonis. Ja m'ha conegut la festa com si fos un mallorquí. En enero hay muchas fiestas aquí por el año, pero San Antonio es una fiesta de muy buena. Comer pan y otras cosas y más. O beber vino tinto. Aquesta oferta turística permet a l'hotel allargar la temporada de Nadal.